Y descuento.com, el buscador de ofertas en internet. Todos los descuentos en una sola web. Sidescuento.com. Sidescuento.com patrocina a Lorache. Ui, per fi, un dia més fresquet. Jordi, bona nit de nou. Hola, Sílvia, bona nit. Sí, hem agraït tots la baixada de temperatures. Ha baixat fins a 10 graus en algunes zones respecte a les d'ahir. I si ahir comentàvem algunes efemèrides pel que fa a les temperatures màximes, vull sobretot destacar que han baixat les temperatures i també la força del vent, que a primera hora del dia bufava amb ratxes de més de 100 km per hora al nord de la comunitat. I comentem que si ahir fèiem referència a alguna efemèride perquè fa les temperatures màximes, feia 33 anys que no teníem una temperatura tan alta a la ciutat de València al mes d'octubre, avui veurem, farem un repàs a les temperatures mínimes del mes d'octubre. Ahir podem veure a la ciutat de València la temperatura més alta registrada mai a un mes d'octubre és de l'any 2013, de l'any passat, però del dia 1 d'octubre, amb 23,6 graus. També un dia 1 d'octubre de l'any 1942 tingueren 21,4 graus, un dia 10 d'octubre de l'any 2012 21,4 graus també, i ahir tingueren 20, esta passada matinada hem tingut 20 graus i mig de temperatura mínima, però recordem, no estem parlant ni del dia 1 ni del dia 10, estem parlant del dia 21 d'octubre. I el mateix veiem si repassem efemèrides de la ciutat d'Alacant. Ahir tenim des de l'any 1856 que tingueren un mes d'octubre 22 graus, esta passada nit no han baixat des 21 graus a la ciutat d'Alacant, però també és molt diferent perquè estem ja acabant el mes d'octubre. Per tant, una nit molt calorosa, després repassarem algun dels valors de les temperatures mínimes. I en la segona gràfica veurem la evolució de les temperatures a la població d'Oliva, a la Safor. Ahir tocaren els 35 graus de temperatura màxima. Després, al llarg de la vesprada, les temperatures mantenien al voltant dels 30 graus. Ha sigut al voltant de la mitjanit, quan hem tingut temperatures de 25 graus, fins i tot després de la mitjanit, les temperatures a la 1, a les 2, a les 3 de la matinada estaven al voltant dels 26 graus, que és la temperatura màxima registrada avui, tot i que era de matinada, després de la mitjanit, ha deixat el bufar el vent de ponent al llarg de la matinada, al voltant de les 6 del matí, i han tocat els 20 graus, que ha sigut la temperatura mínima d'Oliva, i després ja no pujar d'aixos 26 graus que registraven al llarg de la matinada, com a molt hem tocat els 25 graus, i a partir de les 3 de la vesprada entraven les brises i baixaven les temperatures. Eixa entrada de les brises, ha deixat de bufar el vent de ponent o de mestral, s'ha notat a tota la comunitat. Respecte a les temperatures mínimes, ha sigut una nit difícil de dormir, especialment en les zones del centre i del sud de la comunitat. Destaquem valors de les temperatures mínimes que no han baixat en tota la nit, des 24 graus, per exemple, a Torrevieja, des 23 a Elx, a la zona de Gandia, a la zona d'Algemesí, en punts de litoral nord de Castelló, temperatures també entre els 21 i els 22 graus. A la zona de València, les seves rodalies, 21-22 graus també. En punts de l'interior de València i d'Alacant, entre els 14 i els 10 graus, ja hem notat la baixada de temperatures a les zones de més al nord de València, amb aixòs 6 graus d'Ademuz, els 8 de Fredes, a la tinença de Benifassà, i entre els 12 i els 13 graus hem tingut a l'interior de Castelló. Serà esta pròxima nit quan notem més la baixada de temperatures en quedar ben encalmat, perquè avui també ha fet calor, no tanta com ahir, els valors més alts, pràcticament, a totes les zones de litoral, les zones centre de València i bona part de la província d'Alacant, entre els 25 i els 30 graus que hem tingut encara a Orihuela de temperatura més alta d'avui. Les comarques de l'interior de València, entre els 21 i els 23 graus, i temperatures ja per davall dels 20 graus, fins i tot per davall dels 15 graus a l'extrem nord de Castelló. Hem tingut una clara diferència entre les temperatures d'ahir i les d'avui. Podem veure com ahir, per exemple, a la ciutat de València teníem 36 graus, avui ha baixat 10 graus de diferència respecte a la temperatura d'avui, a Sumacàrcer 9 graus també de diferència, a Sant Joan de Moro a Castelló, ahir teníem 36 graus, avui 27, 9 graus de diferència, la diferència entre ahir i avui a Oliva ha sigut de 8, i a Xàtiva i a Morella han tingut una temperatura diferent, 7 graus, avui més baixa que la d'ahir. I el vent també ha sigut protagonista a primera del dia. Ratxes de vent que han arribat a bufar fins als 110 km per hora a Fredes. Això ha sigut en començar la jornada. Després el vent anava perdent intensitat. 113 km per hora ha arribat a Catí, 88 a la zona de l'embassament d'Ulldecona, 82 a Xert, 76 km per hora ha donat ratxes de vent de mestral a Vilafranca o a la Jana, 64 a Titaua, ja acaba a l'interior de València, a Bétera 50, en conjunt, conforme anem cap al sud de la comunitat, ratxes de vent que han estat entre els 40, 30, 35 km per hora, més fluixos, però també al llarg del dia ha sigut on més prompte ha parat. Encara al llarg de les pròximes hores tindrem vent de mestral cap al nord de Castelló. Un recorregut a través de les nostres finestres es mostra l'oratge d'avui. La primera parada la fem a Villena, on la temperatura mínima ha sigut de 16 graus i la màxima encara de 27, en presència d'alguns núvols alts. El següent punt en el nostre recorregut ens porta a Algemesí, a la Ribera. Temperatura mínima de 20 graus, màxima de 28. I per últim, acabem en Paterna, on la temperatura mínima també ha sigut de 21 graus i la màxima també ha arribat fins als 28 graus.
Les imatges del satèl·lit Meteosat, poques novetats, poca cosa a mostrar-los avui. De nou, tota la península ibèrica, lliure de núvols importants, de núvols des que donen precipitació, com a molt destacar la presència d'alguns núvols alts. Si tenim aquests núvols orogràfics que acompanyaven al fort vent de mestral, aquesta matinada afectava les zones de més al nord de Castelló i la resta del dia el cel completament ras, el dia completament assolellat i això sí, amb millor visibilitat que els últims dies. De cara als pròxims dies, l'anticicló, ahir el podem veure, a la zona de l'Atlàntic, un anticicló que s'allarga fins a la zona d'Escandinàvia, les baixes pressions del centre d'Europa que no s'afectaran i encara demana una miqueta de mestral en començar el dia. Al nord de la península ibèrica això es tradueix en presència de núvols, especialment concentrats a les zones de més al nord, temperatures més baixes i temperatures que ací al litoral mediterrani estan al voltant de 27-28 graus, encara calor per a aquesta època de l'any. Esta pròxima nit sí que notarem la baixada de temperatures, encara a l'extrem nord de Castelló, mestral amb algunes ratxes moderades, cap al sud, el vent molt fluixet o fins i tot entrant del l'origen marítim o molt encalmat. I demà sembla que tindrem temperatures més baixes a primera hora del dia, però després quedaran més o menys en els valors d'avui pràcticament a tota la comunitat. Un poc de mestral en començar la jornada, però a partir de migdia notarem les brises pràcticament a totes les zones del litoral. Ja de cara al cap de setmana, poques novetats si estan fent plans, poden fer-los tranquil·lament, poden anar a la mar o a la muntanya, perquè divendres encara queda mestral cap al nord, les temperatures sense canvis o podran pujar lleugerament. I això sí, ens abraçarà l'anticicló de cara a dissabte i diumenge, amb entrada de vents de xaloc o de llevant, farà baixar les temperatures i podria acumular alguns núvols en zones de litoral, però poques novetats més. Acabem fent un repàs fotogràfic al que ha sigut la jornada. La primera imatge ens arriba des de Cocentaina, on la nit ha sigut molt calorosa, temperatures que no han baixat des 20 graus. Veig l'eixida del sol avui des de Xàbia, espectacular, en presència de núvols alts. També el mateix podem veure a Real, a la Ribera, a Cullera també a la Ribera, hi ha imatges del dia en presència de núvols alts. A la Pobla de Farnals també aixòs núvols que acompanyaven el vent de mestral a primera hora del dia i en Aielo de Malferit apenes alguns intervals de núvols. Es deixem amb aquestes imatges de la posta del sol de Bétera. Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September ends. Buscador de ofertas en internet. Todos los descuentos en una sola web. Sidescuento.com. Sidescuento.com patrocina l'Orache. Sílvia, els pròxims dies estabilitat, però almenys menys calor. Gràcies, Jordi. Fins demà.